M'he fet ambaixadora amb la intenció de poder acostar les institucions europees als meus companys i companyes de la universitat. Ensenyar que hi ha oportunitats per tothom i accessibles per tothom. Obrir les portes a lo que és la Unió Europea. He arribat a totes les joves catalanes. Connectar els joves amb les oportunitats que ofereix Europa. Podem aportar experiència des del món empresarial, des del món institucional. M'agradaria ser aquest punt intermig entre la Unión Europea y la meva universitat. Ayudarles a descubrir un horizonte de oportunidades tanto académicas como laborales. Fer arribar a tothom d'una manera clara i entenedora un munt d'oportunitats que a vegades és molt difícil de trobar. Hi havia molta desinformació sobre el concepte de què són les sortides laborals de la Unió Europea i volia intentar ajudar una mica. Facilitant la informació que rebem de les diferents xerrades i oportunitats a Brussel·les. Europa per mi és col·laboració, És inclusivitat, Unitat, Diversitat, Oportunitats. Futur, Intercanvi cultural. Convivència cultural. Y conexión. Oportunitats i futur. Innovació.